Bon dia de nou, ara són les 11 i 9 minuts del matí. Avui és dimarts, per tant, saludem Alicia Gamundi. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos una setmana més. A vosaltres. Avui és obligat començar parlant de Leonardo Escoda. Sí. Que ens ha deixat este cap de setmana, diumenge. Tortosa se despertava en la mort inesperada de Leonardo Escoda, tot i que la gent que el coneixia més sabia que feia uns mesos que estava malalt. Poc temps. Sí. Que coneixia la seva malaltia, és obligat a fer un record avui al pintor Leonardo Escoda. Sí, perquè a més Leonardo, a part de pintor, que tenia una faceta de tots els jovens pintors ebrencs que van fer una revolució de pintura completament diferent a lo que es veia per aquí, a part era una persona molt social. Era una persona de carrer, ell sempre estava te'l al carrer, te'l trobaves, xerraves còmodament, no tenies cap dificultat en xerrar, tenia una conversa. Ell sempre deia que la conversa era una forma de creació, era com l'art de la pintura, pues la conversa, i que no s'havia de perdre l'oralitat entre les persones, perquè vivint en un món tecnològic com vivim, ens havíem tornat una mica massa visuals i que havíem de tornar en aquelles xerrades de cafè, de trobar-nos en uns o altres i xerrar. Allò que diem a vegades de, mira, bueno, anem al cafè i què heu fet avui al cafè? Hem arreglat el món. No? Pues aquesta conversa és el que sempre dia que havia de tornar, la xerrada. Els llocs de trobada que jo moltes vegades he parlat aquí. No? En Leonardo xerraves fàcilment, li agradava molt la conversa i podies parlar dels temes que volguessis, que sempre tenia conversa de tot. No? I en l'art, què dir? En l'art era una de les figures de Tortosines, d'aquestes joves revelacions, encara que tingués 66 anys, de les joves revelacions que va sorgir i que va fer una altra classe d'art molt... jo crec que també d'alguna manera també inspirada en el paisatge i en molt el que feia son pare. Leonardo ha sigut una persona que ha tingut pare i mare artistes i que ha tingut una sensibilitat especial. Ell, per exemple, estimava molt a Soriano Montagut, en una conversa també m'ho va dir, perquè va ser el que va fer que son pare fos artista. I era una persona afable i que podies conversar tranquil·lament. Reies molt, també, en les converses d'ell, reies molt, perquè a vegades eren mig galàctiques, però t'ho passaves bé, la veritat. Quan el trobaves i xerraves, ja podies trobar-te'l per un bar o per un cafè, o te'l podies trobar a peu pel carrer. Que sempre fes la xerradeta i bueno, jo crec que... Pues un gran record per a ell i una gran abraçada per a la família, per a Pili, per a son pare, per a Pili Sant Germana, que són una gran família estimada a Tortosa i que vull dir que veure que ha sigut un cop dur, un cop fort, i que ens costarà passejar per Tortosa i no veure a Leonardo, ens costarà moltíssim. Sí, sempre te'l trobaves en molts actes culturals, no? Tot tipus de... d'esdeveniments socials o culturals de la ciutat i era una de les figures de la bohèmia tortosina, no? Sí. És que quedava una mica de bohèmia tortosina, no? Sí. El seu punt de vista sempre àcid sobre bueno, l'actualitat i sobre la vida, no? Sí, però bueno, també tenia el seu puntillo agradable. Jo m'ho passava molt bé xerrant amb ell. La veritat és que sempre reies. Al final acabava, sí que debaties que si això allò o això no es fa bé o que sigui, però al final sempre acabaves d'alguna manera també en esta allò que te'n vas de conversar i dius, estic bé avui, no? I recorda també la seva faceta com a docent, no? Com a professor i com a director de l'Escola d'Art de la Diputació. Sí, a més, ell portava l'Escola d'Art molt a dintre del cor, no? Inclús quan se va jubilar portava aquella inquietud de que allò continués i ajudaré, i, saps? Tenia aquella inquietud docent de que allò... Era molt crític en moltes coses de Tortosa, però, sin embargo, jo crec que estimava molt Tortosa, estimava molt el territori,
i veies que era crític, però era crític, jo crec que perquè al final tots tenim el nostre punt crític d'aquelles coses que no ens agraden com funcionen. Però ell estimava molt Tortosa, jo crec que es veia també en la seva obra. Ara esperem que li facin algun tipus de reconeixement, no? Encara que siga a títol pòstum, però crec que se'l mereix, no? Però aquest reconeixement, sempre ho dic, Gustau, que es fessin en vida, no? Espero que se li faci un reconeixement. Bueno, primer espero que deixéssim una mica de tranquil·litat a la família per assumir-ho, per adaptar-se a la nova situació i després pues, que se li faci un bon reconeixement perquè, a veure, era un tortosí que era conegut d'aquí i fora d'aquí. Vull dir, jo penso que en l'obra que va fer i en el que va fer se li ha de fer un bon reconeixement. Parlant de temes culturals, una de les notícies del dia, abans ho comentàvem, ho explicàvem, és que finalment se farà l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell amb una partida de 2,5 milions d'euros que s'ha aconseguit a Madrid a través d'una esmena de l'exalcalde Ferran Bel. N'hem parlat més d'una vegada, no?, de la necessitat de fer obres i d'ampliar l'Auditori Felip Pedrell. Sobretot de fer obres, d'arreglar el que hi ha. Això és molt important. I d'ampliació també, perquè penso que, suposo que, jo no sé ara com està el moviment del Felip Pedrell, però suposo que fan falta sales, a vegades vas a buscar per ocupar-lo i no pots fer-ho perquè està ocupat, i bueno, hi ha d'haver un auditori a nivell de Tortosa, capital de les Terres de l'Ebre, d'un auditori tal qual en la seva estructura, tant a nivell tècnic, que fa molta falta, com a nivell d'elegància de presentar a la ciutat un auditori tal qual es mereix la ciutat, no? I jo me n'alegro moltíssim que al final s'hagi aconseguit aquests diners i es pugui fer. Me n'alegro molt, de veritat, i ho dic sincerament, perquè fa molta falta. I li fa molta falta a la gent de la cultura, li fa molta falta a la gent de les arts, a tot, perquè per poder tindre un auditori digne. Hi havia un recollidament de signatures també per fer l'ampliació, ara ja crec que no farà falta, sinó que, bueno, espero que ho facin, espero que es donin els diners, tal qual s'ha anunciat, perquè aquestes coses, tu saps, que a vegades pengen d'un fil i a vegades se perden, jo espero que no, sóc optimista, que hi haguin aquests 2,5 milions i que es faci l'obra i que tinguéssim un auditori digne de Tortosa, capital de les Terres de l'Ebre. Sí, bueno, hem vist que han tardat un any en pagar els diners per a fer el pavelló dels Josepets, que també es va aconseguir amb una esmena al Congrés dels Diputats, i ara, fa una setmana, l'Ajuntament ja anunciava que ja havia ingressat els diners per al pavelló dels Josepets, no? Suposo que amb l'auditori passa el mateix. Vaig als Josepets, vaig a fer diorames allà als Josepets, amb una gent encantadora que li encanta i que ho viu, i que a més són grans mestres, perquè hi ha una dona també, grans mestres, i perquè t'ho ensenyen en una passió i t'ho ensenyen tot, i tenen una paciència, perquè a mi a vegades me costa i tenen una paciència, i jo me n'alegro perquè vaig cada dia als Josepets i veig allò, i és molt bonic l'edifici, és molt bonic, jo només ho veig de fora i unes sales, però és molt bonic. Sí que només arreglarà en la part del convent, me penso on havien les monges, però bueno, espero que poquet a poquet aquell edifici se vagi recuperant, perquè de veritat que és un edifici emblemàtic a Tortosa. Molt bonic, eh? Jo no el coneixia, el desconeixia. Alguna vegada vaig anar, quan era jove, a veure algun partit de balonmano per allí, però desconeixia l'edifici i de veritat que val la pena que aquests edificis de Tortosa tan emblemàtics no es deixen perdre ni es perguen. Sembla que ara començaran a posar fil a l'agulla. Avui parlem molt de cultura, atenció, perquè volies comentar alguna cosa sobre el Festival Feminars. Sí, jo no he pogut anar a Feminars. Tot el que he vist, perquè tenia feina, hem anat a presentar el llibre també pel territori, però tot el que he vist per internet m'ha encantat. M'ha encantat, bueno, va de la mà, una de les mans que el portes a Ana Zahera. Ana Zahera per a mi és, jo li dic la gran Zahera, sempre li dic gran Zahera, què fas? Perquè tot el que toca ella, jo no sé com s'ho fa, però sembla que tinc una vareta màgica i ho fa. I jo crec que una de les virtuts d'ella és que les coses les fa des del cor. I quan tu fas les coses des del cor, surten bé. No sé per què, surten bé, no? I ella
Bueno, i el festival és un festival que, a més, jo crec que s'està consolidant com un festival de les feminitats, del feminisme, i a més crec que és molt innovador, molt innovador. M'encanta a mi aquesta creativitat i aquesta classe d'innovació, tot el que he vist. Me va encantar la dansa de les graneres, fetes per les dones, no? I granant, com han construït el món les dones. Però no les dones famoses o les dones que han estat al davant, sinó aquestes dones que a casa s'han quedat i a través de granera a granedada, han construït el món. Me va encantar aquesta performance. Vull dir, jo felicito i sort. Este festival s'anés extenguent ja, a Maldaran, per les Terres de l'Ebre, perquè és un gran festival, és un festival de 10, de 10, completament. T'ha agradat també la intervenció Cucart, de les cucaferes a Tortosa? Sí, sí, a veure, m'ha agradat sobretot la part d'escola. Les escoles hi han posat un mèrit enorme. Per què? Hi han posat un nervi perquè tenien molt poc temps per a fer-ho. Clar, tu pensa que quan una escola o un institut comença, té una programació i clar, tu vas seguint aquesta programació. Quan te venen d'aquí et diuen fes això, quan te venen d'allà et diuen fes això, jo ho sé perquè l'any passat en la intervenció dels pianos que van fer en l'Otòcam, que era molt igual, vull dir, era fer un piano a cada escola i que cada escola hi posés la imaginació. Clar, ens deien, escolta, és que això ho necessitem al setembre. Per què? Perquè nosaltres ho poguéssim a la programació i tota la unitat didàctica que vosaltres mos presenteu, perquè ho vam presentar en una unitat didàctica perquè poguessin treballar el piano, Felip Pedrell, la música i tot, vull dir, a veure, i s'entén. I ara ha passat el mateix en les cucaferes, que clar, quan tu presentes un projecte, per això li dono el mèrit, molt de mèrit a les escoles, perquè a més van participar, escoles i col·legis van participar, jo crec que tots, no sé si algun, igual algun, però jo crec que estaven tots, i me va agradar l'actuació dels crios, vull dir, bé, va ser molt visual, era molt vistós, i els xiquets anaven i es fotografiaven en la cucafera, i la veritat és que sí, ara les posaran per diferents llocs de la ciutat, i bueno. I després una altra cosa que sempre parlem, no? Que és important que els xiquets i xiquetes coneguen les tradicions de la ciutat, la cultura popular, el bestiari festiu, és l'única manera d'estimar-ho i de valorar-ho, no? I no perdre les arrels. No? Tot i que la cucafera és molt coneguda, val la pena que hagin fet aquesta intervenció perquè ells a partir poden conèixer d'on ve aquest personatge. Jo tenia molt costum de contar els contes de la cucafera de Rufolet i Rubí, sempre, cada generació que em passava, per a que el contessin després els crios i les cançons d'aquí Tortosa, perquè és de la manera d'arrelar els que som d'aquí, de que no mos se desarrelen, i d'alguna manera d'arrelar els que venen de fora també, que clar, coneguen les costums. Jo crec que una intervenció guapa i bonica, vull dir, bé, i felicitar, sí, sobretot, escoles i col·legis. I feia molt de goig, allí totes les cucaferes a la plaça de l'Ajuntament, jo que les vaig veure dissabte, les vaig anar a veure dissabte passat a la tarda, feia molt de goig. I sobretot feia el goig que anaven els crios i es feien la foto, la seua cucafera, la que havíem fet, perquè era molt important allò, no?, de que estés exposat un material. Als crios els agrada molt que exposes materials que fan ells, els agrada moltíssim. Com a tothom, no? Sí, sí. Ens agrada, no? Este tipus de coses. Molt bé, dius que caldria reflexionar sobre el gran recapte. S'ha fet este cap de setmana, no sé si hi ha hagut molta participació. Bueno, jo quan vaig anar, jo soc molt pesada, a tothom que entra, bosseta i... I a veure, a primera hora del matí no, però després se va animar molt, Jo hi veig una cosa, jo vaig dir primer una cosa negativa i després diré les positives, perquè així me quedo en el positiu. La negativa és de dir-li a la gent que està allà és voluntària i ho fa per una qüestió, diguem-hi, de creença, de que allò, vull dir, dona
un respir a persones més vulnerables, i ja està. No, no, tampoc no cal qüestionar per què ho fas o per què ho deixes de fer. I jo, la part negativa que hi veig és que de vegades hi ha gent que s'enfronta amb els voluntaris. Això ens ha passat, i diràs que com més passa el temps, més situacions d'aquestes te trobes, en què te s'enfronten a tu dient-te que allò, pues, no sé què, criticant-ho i d'alguna manera increpant-te. I tu no dius res perquè tens educació, no et vols posar a l'altura, no res, pues no col·labora, gràcies, no passa res. La gent que no col·labora no passa res. Cada un té les seues creències i cada un fa el que pensa, que des del cor ha de fer, vull dir, no passa res. Pues gràcies, no passa res. Vol participar? No. Moltes gràcies, ja està. No passa absolutament res. El que no pots ja... ho has d'aguantar, perquè és una feina que ho has d'aguantar, perquè estàs al públic, però crec que no és convenient és increpar la gent voluntària. Jo crec que això surt fora de test. Clar. Ell, si alguna persona no està conforme, doncs que faci una carta al diari o que penja al Facebook, com ja ha passat, i no passa res, cada un pot opinar. Però els voluntaris i les voluntàries d'això... No en tenen cap culpa. No en tenen cap culpa ni cap responsabilitat. Vull dir, ho fan perquè creuen en allò. Positiu. Positiu com any rere any, gent que la veus amb una humilitat impressionant, humilitat econòmica impressionant, i et diu, ai fill meu, jo no puc, però porta la bossa, que almenys un paquet d'algo posaré. Com participen? I gent que pot, com ompli les bosses i com te donen paquets de llet i bosses plenes i com participa. Això és lo bonic. Això és lo... Perquè en definitiva tu, jo sempre dic que quan te trobes un pobre pel carrer i li dones, no has de pensar si s'ho gastarà en beguda o en malversar aquell diner que li dones. Tu ho fas perquè a tu t'agrada i perquè et sents bé. Si, en definitiva, al final, si ho vas a mirar, inclús diríem que és egoístament per a sentir-te bé tu. Tu ho fas, però no et qüestiones què farà. Si no, no li dones. Si tu ho has de qüestionar, no li dones. En el gran recapte passa el mateix. Si t'has de qüestionar com funciona, si t'has de qüestionar coses que a tu no et semblen bé, doncs no passa res. Pots criticar, que no passa res. La crítica constructiva i educativa mai és dolenta. El que és dolenta és aquella crítica de criticar per criticar i inclús renyar. I dius, bueno, escolta, que tots som adults i tots som grans. I llavors jo penso que un gràcies a la gent que ho organitza, perquè dona molta feina, un gràcies a tot el voluntariat, perquè la veritat, nosaltres que estem 2 horetes no res, són aquells que volten tot el dia, els que estan al magatzem posant coses, i gràcies a tota la gent que dona, que és la majoria, també ho he de dir, gràcies a la gent que dona perquè a veure, costa i valga, que diuen, no? I penso que s'ha de mirar en uns ulls d'una altra manera. Quan les coses no t'agraden, doncs no passa res. Quan les coses es fas de cor que t'agraden, doncs ja està, no passa tampoc. A veure, jo volia fer un toc d'atenció en això perquè cada any, ja et dic, mos trobem més gent que mos increpa. Jo no contesto, mira que sóc contestada de dreta, moltes gràcies, però que sí que s'ha de cridar, perquè agafa una persona jove que és el primer any que fa recapte i es troba en aquesta situació, i jo penso que aquesta persona jove, pobra, sí que recorda que ha estat allí i que ha contribuït, però també recorda, de vegades les coses dolentes les recordem més, no? I que crec que ho hem de reconduir d'una altra manera, no? A mi em sap greu quan hi ha, doncs, això, voluntaris que són jovenets, no? De vegades que són de l'institut, dels instituts, no? Tant del Tortosa com del Cristòfol Despuig, que han de fer una sèrie d'hores, no? De voluntariat dins d'una assignatura i que es trobin en aquestes situacions, no? Que s'hagin de trobar en aquestes situacions, encara que també es prepara per a la vida d'alguna manera, no? Sí. Bueno, clar, però l'exemple que està... És que a mi em sap mal quan l'exemple que estem donant a la joventut és este. Me sap molt de mal.
Perquè després diem, la joventut és una mala educada, la joventut no sap... Què carai, la joventut, si el que ho esteu fent és la gent gran? Jo et dic, també t'increpen molt més la gent gran que la gent jove. La gent jove no va en tonteries, si és no és noi, sí, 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 ja està. Però la gent gran és la que almenys el que ens ha passat a nosaltres, una experiència que tenim, que és la que més t'increpa quan no està d'acord. Quin exemple li estem donant? Després critiquem a la joventut? No, no és així. Vull dir, l'exemple ja sabem tots que dintre d'una família l'exemple és el número 1 i dintre d'una societat l'exemple és el número 1. Que d'alguna manera pot ser una persona crítica, però amb projecció i dient com se pot fer i educadament, no de males maneres. Això de males maneres s'ha d'acabar, que tenim un nivell cultural ja una mica elevat en aquest país per a fer-ho. Se suposa, no? Que és així. Molt bé, Elisa, ho deixem aquí. Moltes gràcies. I gràcies fins a la setmana que ve, crec que... Bueno, sí, si no, pues ja... Hi ha un pont, però no sé... Sí que hi ha un pont, però no sé com us afecta. Ah, lo dimarts és festa. Pues així malament ho tindrem. Ja buscarem un altre dia. Vale, gràcies, Elisa. Vinga. Adeu.